Per tercer any consecutiu, l'Associació Banyoles, Comerç i Turisme i diferents clubs esportius de la ciutat engeguen la campanya titulada Amb el teu club, compra Banyoles, gràcies a la qual els socis d'aquestes entitats poden beneficiar-se de diferents ofertes en comerços i establiments de restauració. Aquest dimecres al vespre es va fer la presentació oficial de la campanya amb un petit acte a la plaça Major de Banyoles, en el que van assistir els representants de tots els clubs que hi participen. Precisament, la principal novetat d'aquesta tercera edició és l'increment d'entitats esportives adherides, que ja són 10, el doble que l'any passat. Així, aquest 2021 s'afegeixen a la llista el Gimnàs Triops, l'Hoquei Banyoles, el Club Art Esport, el Club Patinatge Pla de l'Estany i el Club Tenis Banyoles. Club Esportiu Banyoles, Embol Banyoles, Atlètic Club Banyoles i Club Bàsquet Banyoles hi són des de la primera edició i el Club Natació Banyoles es va adherir l'any passat. Tots els clubs destaquen el benefici que suposa la campanya, tant per les mateixes entitats com pel comerç local, com per la ciutat en general. Considerem que és una oferta que poden, o sigui, pot anar bé tant per la ciutat com pels socis del nostre club. Entenem que a Banyoles, per potenciar el que és el comerç, és una bona iniciativa, perquè si no apoyem el comerç a Banyoles, es queda com una ciutat morta, sense vida, i passaria a ser una ciutat de plan dormitori. I estem totalment apoyant això perquè hi hagin botigues, perquè la gent de Banyoles es quedi aquí. Sí, home, si a més, a part de comprar a casa teva, a més, t'atenen de manera molt amable i a sobre doncs, tens un preu doncs, que sigui competitiu, perquè tothom, si més no, s'escapa de seguida cap a Amazon, cap a internet, cap aquí, cap allà, doncs si podem fer-ho des de casa i a més, doncs, amb un preu més ajustat, doncs, home, fantàstic. Gràcies a la campanya, a partir d'aquest divendres i durant tot el mes d'octubre, els socis dels clubs esmentats podran gaudir de diferents avantatges en els més de 70 comerços banyolins que col·laboren en la campanya. Només hauran de presentar el DNI i el carnet de soci per acreditar que en són titulars a l'hora de realitzar les seves compres. Els descomptes i promocions variaran en funció de cada establiment.